Hola, buena tarde a tothom. Primero que todo, muchas gracias por asistir el día de hoy al webinar. La central de resultats amb dades interactives facilitan la transparencia y el benchmarking. Mi nombre es Joana Caro, yo soy vocal de la Junta de la Sociedad Catalana de Qualitat Asistencial y el día de hoy estoy aquí como moderadora de este webinar. Nos acompañan Mireia Espallargas, que es la directora del área de Qualitat i Acompliment de la Agencia de Qualitat y Evaluación Sanitarias Aquas, y también Erika Martínez, que es la responsable de la central de resultats, también del área de Qualitat i Acompliment del Aquas. Esperamos que este webinar sea muy interesante para ustedes. Es de alguna manera una de las iniciativas del Aquas en la que se están impulsando y es uno de los proyectos estratégicos de la agencia. Y durante el webinar, pues ellas harán toda la presentación y al final del webinar, de su presentación, podrán hacer todas las preguntas. Si quieren irlas haciendo en el chat, al final las responderemos. Así que muchísimas gracias y Erika y Mireia pueden entonces comenzar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joana, i moltes gràcies també a la Junta per convidar-nos a fer aquest webinar i compartir amb vosaltres les principals característiques i resultats que tenim ara en aquests moments a la central de resultats. Començaré jo la presentació i anirem intercalant amb l'Èrica el que us volem anar explicant. Bé, començarem explicant una mica, situant què és la central de resultats, quina ha estat l'evolució de la pròpia central al llarg dels anys des que va néixer, fins ara com ha anat evolucionant en formats, en contingut, en dades. Us explicarem actualment què tenim en aquests moments a la central, intentant explicar també aplicacions, utilitats pràctiques de les dades i resultats que es mostren i una mica les línies de treball amb les que estem ara treballant i de futur més proper. Molt bé, doncs bé, la central de resultats és una iniciativa impulsada pel Departament de Salut i el Servei Català de Salut, el CatSalut. De fet, inicialment és una iniciativa que neix en el si del Servei Català de Salut i que cap al 2008, ja una mica més endavant, 2010, s'incorpora i és gestionat i coordinat per l'Aquas, que en aquests moments és la institució que la lidera. La seva finalitat, el seu objectiu últim és mesurar, avaluar i difondre els resultats que s'assoleixen pels diferents agents del sistema de salut, especialment en l'àmbit públic, tot i que en alguns indicadors s'inclouen també dades de tot el sistema, però el focus principal és el sistema públic, el Siscat. Ja com us he dit, la iniciativa parteix des de l'any 2003, té un llarg recorregut i ja des del principi sí que és una iniciativa que vol ser un instrument de referència pel sector, tant pels proveïdors, per l'administració, per la pròpia ciutadania. Aquest és un repte que tenim, però un sistema, una iniciativa referent, sobretot pensant que és de fet la principal iniciativa del sistema on es mostra de forma pública i transparent els resultats del sistema. Fa aquest mapa, aquesta radiografia dels resultats del sistema i, per tant, fa aquest retiment de comptes del que està passant. Això sí que m'agradaria destacar, aquesta transparència, aquest retiment de comptes. Si anem una mica més a determinar, a definir els objectius més específics, a banda de voler mesurar i difondre aquests resultats de salut, sí que ho volem fer d'una forma, diguéssim, a partir de dades que siguin objectives, que siguin fiables, comparables, però també ens plantegem altres objectius que ja ara hem anat incorporant i volem anar a aconseguir una mica tot això que ara veieu aquí, promoure l'avaluació de l'acompliment del sistema de salut, en el sentit de dir el sistema de salut té uns objectius globals, té unes estratègies, uns programes,
que la central permeti avaluar si estem arribant a aquest acompliment entre el que es determina que es vol arribar i on arribem, aquest gap, aquest acompliment es produeix o no. D'altra banda, doncs, també poder respondre a les necessitats d'informació que tenen els diferents agents del sistema per la seva presa de decisions, en definitiva, per poder millorar la qualitat assistencial. D'altra banda, poder facilitar l'extracció i la generació de coneixement. Nosaltres diem, ha de ser una eina per poder generar preguntes i generar preguntes o hipòtesis i respondre-les. I amb això entrarem després, amb aquests exemples més concrets, a poder-nos fer preguntes i a veure fins on podem contestar amb el que tenim a la central de resultats, si a partir d'això es necessita fer anàlisis més avançats o més en profunditat, doncs també generar noves preguntes o nous estudis. Aquest poder extreure i anar generant coneixement també és una altra intenció que busca la central de resultats. Per suposat també identificar bones pràctiques de gestió i organització assistencial per la seva escalabilitat en el sistema i, com us deia abans, ser al final una eina de transparència i retiment de comptes, sobretot cap a la ciutadania. I en definitiva també en el futur, no tan immediat però més llunyà, poder incorporar la ciutadania perquè participi ja directament en el desenvolupament de la central és un repte que tenim. Doncs bé, una mica d'història, però aniré molt ràpid. Com us deia, el 2010-11 es publiquen els primers informes amb dades 2008-2009, primers informes que són informes únics amb un conjunt d'indicadors per diverses dimensions de qualitat assistencial, són els primers informes. I ja no és fins al 2012 que es comencen a fer informes específics per línies assistencials o àmbits, que nosaltres anomenem àmbits, però estem parlant de primària i hospitalària, que són els dos primers àmbits, i aquí ja es publiquen aquestes dades de forma que nosaltres diem nominalitzada, amb el nom centre per centre, i per tant es pot identificar els resultats de cadascun dels centres. A mesura que van passant els anys es van incorporant els altres àmbits, després ve l'atenció sociosanitària, la salut mental, més endavant la salut pública, després també ve emergències mèdiques, etc. I a mesura que van passant els anys es van incorporant aquestes noves línies o àmbits. A més de no només els informes per aquests àmbits, sinó també altres productes derivats de la central, infografies més adreçades a la ciutadania, els exercicis de benchmarking, a través de poder publicar aquestes fulls amb Excel, taules amb Excel més dinàmiques, que permet fer uns exercicis de comparació i benchmarking amb les seves limitacions, que també anirem comentant, però es van afegint tots aquests productes. Això fins a l'any 2019, i de fet es publiquen dades fins al 2018, i aquí sí que es produeix una parada, també venen els anys de pandèmia, i fins al 2023, amb dades fins al 2022, no es reprèn. Per tant, hi ha una parada d'uns 4 anys. Fins a aquell moment, així ja per resumir una mica, el que teníem són informes PDF estàtics per cada un dels àmbits, les taules que us comentava, també alguns altres productes, però aquest format de dades i presentacions era poc explotable, poc interactiu, i és veritat que cap al 2019 també s'organitza una sèrie de tallers, una sèrie de grups de discussió on s'identifiquen, al final s'identifica una sèrie de reptes, d'accions a portar a terme, que és el que ens serveix de base per evolucionar. Quan reprenem el 23, reprenem la central de resultats. I aquí ja dono la paraula a l'Èrica, que continuarà. Moltes gràcies, Mireia. Sí, a continuació entrarem més en profunditat en el que és el contingut de la central, a la seva última edició que vam presentar el novembre de l'any passat i que recull dades fins l'any 2023. La central, per tant, actualment, ara us compartirem l'enllaç a la central, conté 258 indicadors
repartits d'aquesta manera en els 6 àmbits que comentava la Mireia. 44 indicadors d'atenció primària, 58 atenció hospitalària, 14 emergències mèdiques, 65 a salut mental i addiccions, 49 a atenció intermèdia i 28 indicadors a salut pública. Una de les característiques que ens agrada molt ressaltar de la central de resultats és que presentem dades, presentem indicadors amb doble òptica de visualització. És a dir, d'una banda, donem els resultats d'un indicador a nivell territorial, partint de la residència de la persona, la residència del pacient o la residència de la persona. El nivell mínim de desagregació de les dades és de l'ABS, l'àrea bàsica de salut, i anem pujant a l'AGA, l'àrea de gestió assistencial i la regió sanitària, sempre i quan les dades permeten tenir aquest nivell d'agregació. I l'altra òptica de visualització de les dades, dels indicadors, és a través del centre o del recurs d'atenció. A més, la central mostra també, fa una anàlisi més en profunditat per àmbits. Es presenten diferents eines que ajuden a fer una interpretació dels resultats, perquè 258 són molts indicadors, llavors també donem a l'abast un seguit d'eines que ara explorarem perquè permeti una mica ajudar i guiar la interpretació dels resultats. Com comentava la Mireia, hi va haver-hi una aturada de publicació de la central, per això quan el 2023 vam tornar a arrencar vam mostrar un evolutiu de tots els indicadors. Sempre que hem pogut, i depenent també una mica de l'indicador, donem dades des del 2017 actualment fins a l'any 2023. I tenim dades obertes també al portal de la Generalitat. Ara us anirem explicant una miqueta més en detall. L'any passat, al novembre de l'any passat, vam presentar una sèrie de novetats, un nou portal d'entrada per accedir als aplicatius interactius, a més, un visor de centres i de territoris i fitxes d'anàlisi. Ara us explicarem una mica en detall aquestes novetats i també parlarem una mica del contingut, que no era tan novetat l'any passat, però que continua existint a la central. Com us comentava, un nou portal d'entrada. Aquí us deixem l'enllaç i un codi QR que us portarà directe a la central de resultats. És una nova aplicació que el que fa és facilitar l'accés als diferents portals interactius de cadascun dels àmbits que estan inclosos a la central, amb dades fins a l'any 2023, amb tots els indicadors i també informes específics per cadascun dels àmbits. Com us comentàvem, ara mateix tenim la central que a través d'aquesta porta d'entrada ens permet anar a 6 aplicatius per cadascun dels àmbits. Són unes plataformes en desenvolupament amb una eina que és el Power BI, que el que ens permeten és donar una visualització més dinàmica i interactiva de les dades. La Mireia explicava d'on venim a la central, veníem d'informes molt estàtics. Per tant, aquests aplicatius ens permeten jugar una mica més en les dades, fer filtres, per tant, ja introduïm tota una sèrie de continguts a nivell de filtres, ja siguin més sociodemogràfics, com el sexe, l'edat, també el nivell socioeconòmic, i altres filtres, com puguin ser filtres més a nivell clínics, o la titularitat del centre, el recurs assistencial, el nivell de complexitat, i depenent del tipus d'indicador, altres filtres aquí posàvem, com per exemple el tipus de visita en el cas d'un indicador que tenim de visites a l'atenció primària. A més, els indicadors s'acompanyen d'informació complementària. Què vol dir això? Que no només mostrem el resultat d'un indicador, ja sigui un percentatge o una taxa, sinó que també donem numeradors en la mesura que tinguem la informació quin percentatge de persones es troben en un nivell socioeconòmic molt baix per aquell indicador, i per una sèrie d'indicadors que es van veure clarament afectats per la pandèmia de Covid-19, fèiem aquesta comparativa també amb l'època pre-Covid. A més, introduïm un mapa de Catalunya que el que possibilita és la representació de la variabilitat territorial sobre aquest mapa. Aquesta és una mica la pantalla, la visualització del que és aquestes plataformes Power BI. Aquest exemple és de l'àmbit d'atenció hospitalària i, com comentàvem, hi ha 6 aplicacions per cadascun dels àmbits i té aquesta pinta. I ara us explicaré una mica quina és la informació que hi ha i com moure's dintre d'aquesta visualització. D'entrada tenim aquest apartat de dalt, aquest menú, que és navegable, que ens permet canviar de dimensions. Els indicadors es classifiquen en dimensions.
que són aquests, dades generals, adequació, efectivitat, etc. Ens podem moure dintre del menú clicant a sobre d'un. I a més, aquesta franja just de per sota ens diu en quin indicador ens estem visualitzant. Té un menú desplegable que en el cas que en aquella agrupació d'indicadors n'hi hagués més d'un, ens podríem moure i canviar d'indicador. Llavors, tenim dues taules, el que és a la pantalla principal, en el centre. La taula de l'esquerra és la taula que té el resultat de l'indicador per residència de la persona, del pacient, i té la informació a nivell, en aquest cas és un indicador d'hospitals, només baixa a nivell d'AGA, no ens permetria anar a nivell d'ABS de residència del pacient, però anar desplegant la diferent botonera ens permetria veure el resultat dels indicadors per les diferents regions sanitàries, dintre una regió sanitària les d'AGAs i, si l'indicador permetrés, també a nivell d'ABS. I després tenim la taula de la dreta, la segona taula, que és el resultat de l'indicador ja per centre o per recurs d'atenció. Com us comentàvem, el gràfic de sota presenta l'evolució del resultat de l'indicador al llarg dels anys. Així, de manera més fàcil, pots veure com estem evolucionant. I en el mapa, el que comentàvem, la variabilitat territorial. En el cas dels hospitals, es mostren els puntets, són els hospitals, però, per exemple, hi ha altres àmbits, com l'àmbit de primària o el de la salut mental, on el mapa el que ens mostra és el resultat de l'indicador per àrea bàsica de salut de residència del pacient. I així permet també veure la variabilitat que hi ha a l'indicador a nivell de Catalunya. Tenim aquesta tercera línia de filtres, tenim en aquest cas per aquest indicador, que són les urgències ingressades amb estat d'urgència superior a 24 hores. Tenim filtres d'any, de sexe, d'edat i de nivell hospitalari. Llavors, qualsevol filtre que apliquem a les dades s'actualitzen automàticament tots els elements que mostrem, les dues taules, el gràfic evolutiu i el mapa. Per tant, hi ha una interacció entre els filtres i els resultats. I amb aquesta botonera de l'esquerra, el que destaquem aquí és que les tres línies horitzontals el que ens permeten és desplegar i veure quines agrupacions d'indicadors tenim. La informació, el botó de la I ens mostra, se'ns apareix un pop-up que ens explica una mica més en detall quina informació trobarem en aquesta visualització, i el botó de més el que fa és desplegar-nos una fitxa d'anàlisi interpretativa que sempre que l'indicador està disponible i té informació de residència del pacient, hi ha una anàlisi addicional que ara us explicarem més en detall. Si no, el que tenen segur tots els indicadors és una fitxa metodològica de com hem calculat l'indicador, quina és la seva definició, el numerador, el denominador, quines fonts hem accedit per treure aquesta informació, etc. Llavors, com a novetat que presentàvem l'any passat, és el que en diem el visor de centres i territoris. Està integrat en aquesta pàgina que dèiem, aquest portal únic. Aquest visor està disponible per 190 dels 258 indicadors que tenim a la central, sempre i quan l'indicador tingui una visió de centre o de territori. Això sí que en la publicació, quan vam sortir l'any 2023, se'ns va demanar molt que hi hagués l'opció de que clicant un centre o un territori poguéssim veure tots els resultats d'aquell centre. Llavors, la novetat de l'any passat era presentar aquesta necessitat que era molt latent entre les persones usuàries de la plataforma. Dintre del visor de centres hi ha diverses funcionalitats, us en faig uns 5 cèntims de cadascuna d'elles. Tenim la primera funcionalitat, que és el que diem el resum, que un cop triem un centre o un territori es despleguen el llistat d'indicadors relacionats amb aquell centre, i és una taula semblant a la que estem veient ara, amb el resultat del que és el centre, el territori, la unitat que haguem triat. Hi ha el resultat de l'any, el resultat de Catalunya per poder veure si el centre o el territori està per sota del que és el global de Catalunya, a més, la unitat de l'indicador, la variació, com ha variat aquell indicador respecte a l'any anterior, s'ha millorat, empitjorat o es manté igual. I després hi ha un gràfic, que és la part més de la dreta de la figura, és un gràfic que el que ens marca és el mínim, el màxim del resultat de l'indicador de tota Catalunya. La marca vermella és la mitjana de Catalunya i llavors la caixeta més fosca marquen el percentil 25 i 75.
Llavors, fàcilment i orientativament, molt ràpid, amb un cop d'ull, pots veure com està el teu centre, el teu territori, en un indicador concret, en un any concret, en comparació amb la resta de territoris de Catalunya. Una altra de les funcionalitats que té aquest visor de centres és el que en diem la variabilitat, i aquí el que podem veure és els resultats d'un indicador ordenats. Tu tries un indicador, tries una unitat i te'ls ordena. Així fàcilment pots veure també si estàs per sobre o per sota de la mitjana. A la pestanya d'evolució temporal, que és una altra de les funcionalitats, el que podem fer és superposar i comparar les evolucions d'un indicador de diferents centres i territoris, per veure, per exemple, com estem evolucionant en un tema concret. A més, tenim alguns filtres afegits, com per exemple si vols veure el resultat total de l'indicador, o només per homes o només per dones. I sempre també pots mostrar l'evolució global de Catalunya per posicionar-te. Llavors tenim el que en diem les fitxes d'anàlisi. Sempre i quan l'indicador tinguem informació a partir de les fonts d'origen i puguem calcular l'indicador en base a la residència de la persona, vam elaborar les fitxes d'anàlisi d'interpretatives. Aquí el que tenim, crec que són 93 indicadors dels 258 que tenen aquesta visió i aquesta fitxa que s'hi accedeix aprenent el botó més de la pantalleta interior que us comentava. Cada fitxa inclou gràfics interactius amb una anàlisi més detallada de l'indicador segons les seves característiques. Si l'indicador té sexe i grup d'edat, doncs se'ns desplega aquesta pestanyeta de sexe on tenim una sèrie de gràfics, taules, amb el resultat de l'indicador en funció d'aquestes dues variables. També presentem un anàlisi més detallat de nivell socioeconòmic de l'àrea bàsica de salut de residència del pacient. A més, una pestanyeta d'evolució territorial per veure com evoluciona l'indicador en zones urbanes respecte a zones rurals. I una altra pestanya que és interessant, que més endavant us farem un exemple de variabilitat territorial, on podem veure precisament el que vèiem en el mapa de quina és la variabilitat territorial que existeix una mica més en profunditat. I el que us comentava, tots els indicadors tenen aquest apartat de fitxa metodològica. Aquí, per exemple, si volem saber un exemple en concret, tenim un indicador que és l'ús de la meva salut. Si volem conèixer quina és la bretxa digital de l'ús de la meva salut, el que podem fer és anar a aquest indicador, a la fitxa corresponent i a la pestanya de nivell socioeconòmic trobaríem aquest gràfic, on veiem que efectivament hi ha una bretxa en l'ús digital en la utilització de la meva salut. Les categories de l'índex socioeconòmic compost, el 4, que és el color més blau més fosc, és les àrees amb nivell socioeconòmic més baix. Per tant, tenen menys ús de la utilització de la meva salut. Una altra utilitat d'aquesta fitxa d'anàlisi és veure com evoluciona la variabilitat territorial en un indicador. En aquest cas, és les urgències ingressades amb estat d'urgències superior a 24 hores. Aquest gràfic, a part de dir-te com evoluciona en general l'indicador al llarg dels anys, et mostra també que hi existeix variabilitat en els resultats. Per tant, creiem que és una eina també molt útil. A més, com hem comentat, presentem informes globals de cada àmbit en PDF, això de les fitxes interpretatives i metodològiques. Adjuntem també una guia visual de navegació i vídeos que permeten sobretot navegar en les plataformes Power BI, que a vegades no és intuïtiu saber on trobar els indicadors, i per això també hi ha un cercador d'indicadors que és molt útil. Posant una paraula clau et surten el llistat d'indicadors que tenen aquella paraula, amb accés directe a les dades i a la fitxa interpretativa, si existeix, i tenim dades obertes també al portal GenCat de la Generalitat. Per veure una mica quina és la utilitat pràctica que li podem donar a tota la informació que conté la central, que és molta, comentar primer de tot que ens ha de permetre detectar, la central ha de permetre detectar punts febles i millorar també la qualitat de serveis sanitaris i sociosanitaris. Ara mateix els indicadors que tenim a la central estan classificats amb aquestes dimensions: dades generals, adequació, efectivitat, eficiència, seguretat
experiència de l'usuari, sostenibilitat i tecnologies de la informació i la comunicació. Farem un repàs dels principals resultats obtinguts a l'última edició de dos àmbits, atenció primària i atenció hospitalària, i en base als resultats presentats mirarem una utilitat pràctica que li podem donar a la central. Bé, el que destacàvem de les dades de l'any 2003 era que en aquest gràfic es mostra amb la línia de color més fosca, la de color gris, el percentatge de població atesa, i el que veiem és que hi va haver-hi un increment després del Covid, el 21, però el 23 ja mostra una tendència a tornar a la normalitat. A més, la presencialitat, que és la línia de color groc, veiem que puja, però tampoc no puja a nivells previs a la Covid. I per la seva banda, tant l'ús de la meva salut i de la e-consulta, que són les línies de color blau i de color vermell, baixen, però es mantenen força altes. Per tant, tots aquests canvis fan pensar que ens trobem davant d'un canvi de model. El que destacàvem de les dades del 2023, on vam voler posar una mica el focus, era identificar quins indicadors havien millorat d'un any respecte a l'altre. I el que veiem era que milloràvem la majoria d'indicadors de seguiment de patologia crònica. D'una banda, hi ha hagut una millora de la freqüentació de l'atenció primària i d'aquests indicadors de seguiment de patologia crònica, com són la població amb el control de la tensió arterial, el control metabòlic de la diabetis mellitus o la valoració integral de persones en el programa AdDOM. I per la seva banda destaca també que la satisfacció dels usuaris que torna una mica a nivells similars als de la pandèmia, on havia empitjorat bastant la satisfacció dels usuaris. També ficant el focus sobretot en àrees de millora on vèiem que els resultats de l'any 2023 havien empitjorat respecte al 22 i on segurament caldrà ficar més el focus i veure com van evolucionant els pròxims anys, tenen tots a veure molt amb l'adequació de tractaments farmacològics. Augmentava l'ús inadequat d'hipolipemiants, igual que benzodiazepines en ansietat, augmentava també el percentatge de pacients polimedicats amb més de 10 principis actius, els consumidors de fàrmacs i la població atesa al programa d'atenció domiciliària. Una mica tenint en compte aquestes àrees de millora, aquests indicadors que hem vist que empitjoraven, n'hi havia un, que és el percentatge de pacients polimedicats, amb més de 10 principis actius, i és aquest punt on ens pot ajudar a la central i què en podem treure de tota la informació que tenim. I aquí plantegem una sèrie de preguntes que es poden contestar amb les dades de la central i que ara veurem una mica més en detall. Si existeixen diferències en aquest indicador segons sexe i edat, si hi ha també diferències segons nivell socioeconòmic, si hi ha o no variabilitat territorial en el resultat d'aquest indicador i quines són les ABS que presenten resultats més alts en l'indicador. Per tant, vol dir que són àrees que tenen més marge de millora respecte a les altres. Per contestar la primera pregunta, existeixen o no diferències en l'ús de el percentatge de pacients polimedicats amb més de 10 principis actius segons sexe i edat? Hi ha diversos llocs on podríem veure aquesta informació, tant en les plataformes Power BI, si ens anem al visor de centres també, però un lloc on és útil i ho tenim tot agrupat és la fitxa d'anàlisi que us comentava d'aquest indicador. Aquí surten diferents gràfics, diferents taules, aquí en mostrem un parell com a exemple. Al gràfic veiem l'evolució de l'indicador de 2 anys, i veiem que hi ha una tendència a augmentar aquest indicador i que realment hi ha una diferència important entre les dones, que estan marcades en color lila, i els homes, que són en línia de color groc. Per tant, hi ha una diferència gairebé d'un punt percentual en aquest indicador entre homes i dones. Si volem veure una mica més en detall i veure aquestes diferències d'un any en concret, que és l'últim any de publicació de dades del 23, per grups d'edat, és la taula que us mostrem a la dreta de la presentació. Tenim els diferents grups d'edat, el resultat de l'indicador per dones, homes i el total, i després una ràtio del resultat de les dones respecte als homes, on podem veure en quins grups d'edat sembla ser que entre les persones de 20 a 55 anys és on la ràtio de dones i homes és més gran, diguéssim, on les dones consumeixen més, són més consumidores de polimedicació.
Per respondre a la pregunta de si hi ha diferències segons el nivell socioeconòmic, aquí sí que ens hauríem de dirigir única i exclusivament a la fitxa d'anàlisi. Parlem sempre de no és el nivell socioeconòmic individual de la persona, sinó de l'àrea bàsica de salut, de residència d'aquesta persona. Llavors, aquí, com us comentava, fàcilment aquí amb aquests gràfics ja veiem que efectivament hi ha diferències en el percentatge de pacients polimedicats en funció del nivell socioeconòmic de la seva àrea. La línia blava més fosca són les persones que viuen en àrees amb un nivell socioeconòmic més baix, per tant, més percentatge de pacients polimedicats. La mateixa informació la podem desgranar una miqueta més per grups d'edat i veure on es produeixen més les diferències per grups d'edat. La següent pregunta que podríem plantejar-nos és si existeix variabilitat territorial en el resultat d'aquest indicador. Aquí tenim diferents mirades, podem respondre a aquesta pregunta de diferents maneres. D'una banda, a través del visor de centres i territoris, si seleccionéssim un equip d'atenció primària com a unitat d'anàlisi i ens n'anéssim a la pestanya de variabilitat, ens mostraria aquest gràfic que ens col·loca els EAPs, els equips d'atenció primària, ordenats amb l'indicador més alt fins a l'indicador més baix, ressaltant amb la línia horitzontal de color blau el valor de l'àrea que seleccionem nosaltres, de l'EAP que seleccionem nosaltres, en vermell la comparativa amb Catalunya, la mitjana, Catalunya. I així és una manera fàcil de veure com que sí, hi ha variabilitat en aquest indicador, on te situes tu com a centre en comparativa amb els altres. Si el que volguéssim també és inspeccionar una mica més en detall aquestes diferències, podríem anar a l'opció d'evolució territorial dintre el visor de centres i aquí anar triant, per exemple, jo EAP d'un lloc en concret em vull comparar amb els equips d'atenció primària que conec al meu voltant, que tenen poblacions semblants, podria anar afegint aquestes unitats i fer un anàlisi més detallat d'aquells centres o unitats que són semblants al meu, que per tant poden tenir resultats o poblacions semblants i hauríem de tenir més o menys uns resultats comparables. Si el que volguéssim mirar és la variabilitat territorial en quant a residència del pacient, de la persona, llavors aquí on hauríem d'anar és a la fitxa d'anàlisi i trobaríem entre diverses taules i gràfics aquest gràfic que ens mostra el que us comentava abans, on veiem que per ABS hi ha diferències entre el percentatge de pacients polimedicats amb més de 10 principis actius. Quines són les ABS amb els resultats més alts? A la fitxa d'anàlisi tenim dues taules, una que ens mostren els resultats més alts de l'indicador, una altra els resultats més baixos de l'últim any i també afegim el resultat dels anys anteriors per veure si és una cosa puntual d'un centre, d'un territori o és una cosa persistent al llarg del temps. Aquest és un exemple pràctic de coses que podríem veure per un indicador concret de la central i els diferents llocs on podríem anar-ho a buscar. Anem a veure ara, a fer el mateix exercici per l'àmbit d'atenció hospitalària, primer parlant una mica de quins són els últims resultats que tenim a la central, que són del 2023, i fer també un exercici més pràctic. Aquí el que veiem amb les dades de l'any 2023 és que a Catalunya, a Catalunya hi havia una estabilització de l'increment de les hospitalitzacions. Sí que hi va haver-hi un augment després del Covid, el 2021, i sembla que l'any passat el nombre d'hospitalitzacions van augmentar al voltant d'un 7%. Per tant, hi ha com una estabilització. A més, el que sí és important destacar és que les hospitalitzacions domiciliàries van augmentar, i això té a veure una mica amb la consolidació també d'aquest model assistencial. El mateix exercici, quins indicadors vam observar que milloraven? L'any 2023 la majoria d'indicadors d'efectivitat i seguretat a l'atenció hospitalària milloraven. Aquí destacàvem sobretot la reducció que hi havia hagut en els reingressos a 30 dies, sobretot en l'infant agut de miocardi, amb elevació i sense elevació del segment ST, així com la mortalitat a 30 dies amb CEST. I també alguns indicadors de seguretat que milloraven eren els que presentem en aquesta taula.
Tot i que hem vist que els reingressos a 30 dies per angina de pit era un dels indicadors que millorava el 2023 respecte al 22, veiem doncs, que hi ha una variabilitat territorial alta. I això passa amb la gran majoria dels indicadors de l'atenció hospitalària. I un exemple n'és aquest gràfic que ens mostra el percentatge de reingressos a 30 dies de les diferents àrees de gestió assistencial de residència del pacient. Aquí el que observem fàcilment és una millora al llarg dels anys en el nombre de reingressos, això és veritat, perquè va baixant com a la mitjana de Catalunya, però sí que és cert que al mateix temps, des de l'any 2021 aproximadament, el rang de variabilitat augmenta i s'assoleixen valors de l'any 2023 bastant semblants als prepandèmics. Per tant, estem a nivell global ha millorat, tot tenint en compte que hi ha marge també de millora perquè hi ha variabilitat que pot ser reduïda. Un dels punts en els que sempre veiem, i segur que tots vosaltres ho sabeu, i els indicadors de la central el que fan és corroborar on hi ha més marge de millora, són els indicadors d'adequació de les urgències hospitalàries. I aquí ja l'any 2022, amb resultats del 22 ja posàvem l'èmfasi que una mica era el taló d'Aquil·les, no?, de l'atenció hospitalària, i amb les dades del 23 els indicadors que recollim des de la central d'urgències hospitalàries veiem que es mantenen força estables. L'únic que presenta una millora és d'urgències ingressades amb estat d'urgències superior a 24, però és una millora petita, per tant, cal seguir monitoritzant i veient si podem desgranar una mica més o millorar aquests indicadors. Com a utilitat pràctica o, com diem, la central ha de permetre generar preguntes i veure hipòtesis i donar certes respostes que segurament encara no som capaços de donar-les totes. Però una de les coses que podem mirar són els resultats transversals dels protocols d'actuació urgent, tant pel que fa al codi ictus i codi infart. I llavors aquí ens plantejàvem com per fer un exercici de pràctica i d'on podem trobar les coses a la central, són aquest seguit de preguntes, aquestes 4 preguntes, de com ha evolucionat l'atenció a la malaltia cardiovascular des de la implantació dels protocols d'actuació urgent, si és òptim el temps d'atenció en aquestes patologies tempodependents, on el temps és important, com és el procés d'atenció aguda en aquestes patologies i veure si hi ha desigualtats per raons de sexe en l'atenció a la malaltia cardiovascular. Per respondre a la primera pregunta, aquest gràfic l'hem construït a partir de dades que conté la central de resultats. Aquí presentem l'evolució de l'infart agut de miocardi sense elevació del segment ST des de l'any 2016 fins al 2023 i el que observem és una tendència a la disminució de la mortalitat, la línia blava, mortalitat a 30 dies, i la línia de color vermell, la mortalitat intrahospitalària. Veiem que va disminuint al llarg del temps i que també hi ha una reducció dels reingressos a 30 dies, que és la línia de color verd. El mateix exercici per l'IAMEST, el que veiem aquí és que respecte a la mortalitat intrahospitalària i a 30 dies, sembla que s'ha tornat als valors del 2016 i 2017, després de veure un increment als anys del període del 18 al 20. Per tant, hi ha hagut com una reducció. I pel que fa als reingressos, la línia de color verd, els reingressos a 30 dies, veiem que hi ha una clara tendència a una disminució clara al llarg dels anys. És òptim el temps d'atenció en aquestes patologies tempodependents? Doncs bé, aquí també aquests 2 gràfics estan construïts amb dades de la central. El gràfic de la nostra esquerra ens marca el temps entre l'electrocardiograma i el valor en codi infart, expressat en minuts, i aquí el que veiem és que hi ha hagut una clara tendència a reduir-se, excepte els anys 2020 i 2021. I en el gràfic de la dreta el que ens mostra és el percentatge de pacients en codi infart que estan atesos en menys de 120 minuts. I aquí el que veiem és que hi ha hagut una tendència creixent a que la proporció de codis infarts estiguin atesos en menys de 2 hores, que és el que establiria els protocols. La mateixa informació, si l'estratifiquem per sexe, que és interessant,
veiem la mateixa tendència, però el que veiem aquí és en color lila la informació de les dones, de color groc la informació dels homes, i veiem clares diferències en tots els anys, tant en el temps entre l'electrocardiograma fins al valor en codi infart, com en el percentatge de pacients en codi infart atesos en menys de 120 minuts. Sempre hi ha hagut diferències en detriment de les dones. Les dones temps més alts i menys dones ateses en menys de 120 minuts, excepte l'any 2023, on sembla que el temps s'iguala. Per tant, aquests sí que són uns indicadors que cal posar molta cura i molta atenció quan actualitzem les dades d'aquest any, què ens diuen les dades del 24, si realment s'estan reduint i equiparant els resultats entre homes i dones, o el que vam veure el 2023 era una cosa puntual i continuen existint o no diferències per sexe. La següent pregunta que ens plantegem és com és el procés d'atenció aguda en aquestes patologies. Aquest gràfic ens mostra la taxa d'ingrés hospitali per IAM, per edat i sexe. Les línies de color blau són els homes, la discontínua són els homes de 75 i més anys i la contínua de 65 a 74, i les altres dues línies són les línies per les dones. El que veiem aquí és que la taxa poblacional d'ingrés hospitalari per infart agut de miocardi s'ha mantingut estable, a excepció de l'any 2020, que va tenir on veiem aquest impacte de la Covid. Les taxes d'ingrés en dones són menors que en homes, i això en els dos grups d'edat analitzats. Per tant, és un altre clar exemple de que hi ha diferències en l'atenció a aquestes malalties segons sexe. Per respondre la mateixa pregunta des d'una altra perspectiva, podem analitzar el percentatge d'angioplàsties en infart agut de miocardi segons sexe, i el que veiem és que en els últims 5 anys els homes han presentat aproximadament un 10% més d'angioplàsties que les dones, i que continuem veient també aquestes diferències per raó de sexe. I el següent exemple que posem és la població amb cardiopatia isquèmica o accident vascular cerebral en tractament antiagregant. I aquí, a part de veure quina evolució ha anat seguint l'indicador, igualment ho estratifiquem per sexe i veiem que les dones, de manera sempre estable al llarg dels anys, tenen un percentatge menor de tractament antiagregant com a prevenció secundària de la malaltia cardiovascular. Com és el procés d'atenció aguda en aquestes patologies? Si mirem 2 indicadors més, la supervivència a 3 mesos amb recuperació completa i la mortalitat a 3 mesos, doncs veiem una clara millora en els resultats de l'atenció al ictus isquèmic, mirant aquests 2 indicadors que ens ajuden a entendre les dades. Podríem fer el mateix exercici i veure els resultats en homes i dones, presentar-los conjuntament per veure on estan les diferències. Per tant, la següent pregunta que plantejàvem queda clarament resolta. Hi ha desigualtats per sexe en l'atenció a la malaltia cardiovascular? Sí, com ho hem pogut veure, i tot i que les dades del 2023 semblava que es reduïen en qüestió de temps, pel que feia als temps caldrà veure i seguir controlant què passa amb les pròximes dades que actualitzem. I fins aquí la meva part. Us torno a deixar amb la Mireia, que us explicarà en quines línies estan treballant des de la central. Molt bé, doncs fent una mica de recapitulant una mica tot plegat. Aquí destacàvem una mica quins són els elements o els aspectes claus de la central, una mica què és el que suporta com els pilars de la central de resultats, i destacàvem d'una banda tot el tema del que és participació. Tenim a la central de resultats participant tots els centres, tots els equips, tots els serveis estan representats a la central de resultats, perquè, òbviament, disposem de les dades del sistema de salut. Això jo crec que, diguéssim, que aquí no és l'ACPA la mereixedora d'això, sinó que és el sistema que disposa de tot aquest volum d'informació que pot reutilitzar, i això és el que li dona valor i riquesa a la central de resultats. Poder treballar amb el consens
de professionals, amb grups assessors. En aquests moments disposem de 6 grups assessors relacionats amb cada un dels àmbits, més altres addicionals, i de fet, diguéssim que són aquests grups assessors formats per professionals experts dels diferents àmbits, tant dels proveïdors com del propi CatSalut, del departament, de les societats científiques, etc., que ens ajuden a fer evolucionar, a interpretar els resultats, a millorar la central, a revisar tot el que tenim, etc. I aquest és un pilar fonamental que sí que ens agrada molt destacar i després donaré alguns números més. D'altra banda, tot el que fa a disposar de les dades que té l'Aquas, els recursos humans i tècnics i les dades, aquest és el gran pilar, si no, no podríem estar mostrant. I això jo crec que és destacable, com també la consellera, també a l'última jornada destacava, deu ser únic, l'únic sector que disposa de forma transparent i actualitzada d'aquesta informació. Per tant, això és una riquesa i una informació molt valuosa. I d'altra banda, tot el retorn que amb la pròpia central, les jornades, les plataformes, es fa cap al públic, oberta al públic, a tothom que ho vulgui consultar. Per tant, una mica aquí serien els pilars i aquests aspectes que volíem mostrar-vos. En quant als grups assessors, doncs això, 6 grups assessors, un per cada àmbit, més de 170 professionals ens recolzen i ens ajuden a fer evolucionar, i alguns de vosaltres hi esteu implicats, segur, i que treballem de forma continuada, sobretot amb reunions virtuals, també presencials, i on van revisant materials, ens ajuden a identificar i revisar indicadors, etc. I també cada any, en funció de les accions i propostes que tenim, treballem amb ells uns aspectes o uns altres. Aquí un agraïment també totalment en aquests grups. Què més estem treballant? I aquest sí que és un aspecte clau aquest any, que és el marc conceptual, és a dir, aquell marc que ens marca què ha de tenir la central de resultats. Fins ara, fins al que es va publicar el novembre del 2024, el marc conceptual ha estat el que des de bon principi es va definir, amb les dimensions que l'Èrica us explicava, les clàssiques de qualitat assistencial, però ara ja pensàvem que havia arribat el moment de revisar realment si calien noves dimensions, nous àmbits, incorporar nous àmbits, reformular, incorporar nous indicadors o eliminar-ne d'altres, fer tota aquesta revisió del marc conceptual, dibuixar aquest marc i veure realment ens falta alguna cosa, hem d'eliminar alguna cosa. També estem plantejant, a banda de treballar per àmbits o línies, una visió més transversal, més de procés assistencial, no tant amb silos, amb estancs per cada un dels àmbits, sinó tenir aquesta visió de com transita el pacient pel sistema i quin és el procés, quins són els resultats en alguns processos que aquest any n'hi ha 2 que s'han prioritzat, el de la depressió i el de la malaltia, la cardiopatia isquèmica per una banda i insuficiència cardíaca, que serien els grups assessors, amb un exercici de priorització, han determinat com a més prioritaris a començar a treballar. També identificar poblacions clau on és rellevant tenir-les identificades i poder mostrar resultats per aquestes poblacions específiques. Els indicadors que ja també us comentava, hem de tenir tot això que tenim ara, necessitem de nous. Per exemple, hem detectat que tot el que és dades generals encara hem de nodrir-la més d'indicadors d'estructura, d'estat de salut, que això no en teníem gaires ara mateix. Sí que a l'inici de la central hi havia hagut més coses d'estat de salut, de determinants, etc., però ara és un aspecte que és fonamental també per poder interpretar després els resultats que veiem, i això ho hem d'enriquir també. I sobretot també revisar el model de benchmarking. És fonamental, com també comentàvem, la comparació. De fet, és una eina que diem que ha de servir pel monitoratge, però també per la comparació. Els centres l'utilitzen, sabem que l'utilitzen per comparar-se, òbviament, i per la millora
a partir de la comparació. Per tant, hem d'assegurar i revisar el model de benchmarking que tenim en aquests moments, que sabem que té limitacions, que sabem que molts dels indicadors no estan estandarditzats, que no estan ajustats i per tant, estem treballant amb això plenament perquè en un futur puguem realment tenir aquesta comparació o fins i tot elaborar indicadors sintètics, ja també amb totes aquestes dades estandarditzades i puguem fer un benchmarking ben fet. I finalment, crec que és la darrera, i jo crec que Èrica també pots intervenir, perquè són tasques que són molt tècniques del perfil de l'Èrica i d'altres perfils més d'enginyeria de dades informàtics que estan treballant amb nosaltres, que és sobretot automatitzar l'obtenció i la creació d'aquests indicadors. Fins ara treballàvem d'una forma bastant manual, demanant a les fonts d'informacions que ens enviessin les dades dels indicadors. Estem intentant automatitzar al màxim, sobretot per ser més eficients i alliberar-nos nosaltres també de tota la feinada que suposa això i, per tant, diguéssim, obtenir-los i crear aquests indicadors de forma directa, sense intervenció manual, a les fonts d'informació quan sigui possible. I si no, tot el procés i el canal format i canal de recepció a fer-lo el més automàtic i amb protocols de transferència segurs, etc. També estructura de dades. L'objectiu és, com que és una publicació anual, automatitzar tot el que és l'obtenció i creació dels indicadors i tot el que implica perquè puguem destinar més temps a l'anàlisi del contingut real de la central i no tant en elaborar els indicadors, sinó que l'elaboració sigui més automàtica. I en base a això estem també incorporant noves fonts d'informació, parlant amb proveïdors per veure quines opcions reals tenim per accedir directament a les fonts d'informació, per poder treballar d'una forma molt més automàtica del que ho estem fent. I comentava la Mireia també, nous abordatges analítics, sobretot sabem que aquí fallem ara actualment amb el tema de l'estandardització i ajust dels indicadors, que això és una de les coses que també estem treballant aquest any. I aquest tema és bastant clau perquè sempre se'ns ha dit que anem tard en la publicació dels resultats i que normalment al novembre és quan presentem les dades de l'any anterior. Llavors, treballant en aquesta línia d'automatitzar l'obtenció dels indicadors, la nostra voluntat, i espero que ho aconseguim, és avançar al màxim l'actualització de les dades i segurament, com que la central és un producte viu, fer diferents càrregues de dades. Tot allò que estigui actualitzat en el sistema, perquè al cap hi ha molta cosa que agafem del sistema, i si ja està tancat el de l'any anterior abans de l'estiu, poder fer una càrrega ja primera i actualització de dades abans de l'estiu amb els indicadors i després una segona càrrega més avançada per a aquelles coses que en el sistema encara necessitin més temps de depuració o nosaltres internament més temps de càlcul també. Estem treballant en aquesta. I si arribem en algun moment que l'actualització és automàtica, nosaltres intentarem actualitzar immediatament. Això, arribarem, jo crec que arribarà en algun moment a poder-ho tenir de forma bastant immediata. Ara, com deia l'Èrica, passa un temps fins que es consoliden, es validen algunes fonts d'informació. Això, fins que nosaltres no ho obtenim, passa aquest temps. Però, com ja sabeu, els CNDs cada vegada són més... Vull dir que ja el seu enviament és una freqüència molt més periòdica en el temps, es validen més automàticament i això ens anirà permetent nosaltres també anar-nos adaptant, a part que és, diguéssim, una de les peticions també primordials i prioritàries que els usuaris ens fan. I l'últim punt que volíem destacar és que també estem creant un gestor documental dels indicadors que treballem des de l'Aquas. De moment seria un gestor documental d'ús intern, una mica per fer un catàleg de quins indicadors tenim, lligat també amb tota la part metodològica que després és la que visualitzem a la central i altres productes que fem des de l'Aquas. I donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Muchas gracias. Perfecto. Pues Erika y Mireia, muchísimas gracias por la presentación. Yo creo que ha sido como muy completa la explicación desde toda la evolución de la central de resultados y la utilidad práctica, que yo creo que esto es
esencial y las líneas de trabajo, que es algo que también como que nos vamos preguntando qué es lo que va después y cuál es la idea que tenemos para el futuro. Aquí en adelante, si alguien tiene alguna pregunta, la puede hacer. Yo tengo de pronto algunas como para animar también a las personas a que también las hagan, pero la primera pregunta es, ¿estos datos se pueden descargar? Sí, es poden descarregar i, de fet, a l'aplicació de la central hi ha un apartat de descàrrega de dades on allà doncs, tu tries o tota la bateria d'indicadors o fas una selecció i tries aquest indicador en aquest centre i et pots baixar una taula. I és també una mica la novetat i el que se'ns demanava també des del sector, que totes les dades fossin fàcils de poder-les adquirir i per després manipular i que cadascú pugui també muntar-se les seves dades. Per tant, us convido a navegar a l'aplicació i tenim aquest apartat. No, només afegir que, com que en aquesta aplicació del Visor no estan tots els indicadors, en les plataformes del Power BI, allà no es pot directament descarregar les dades, però sí que es pot fer un copiar les dades de les taules. Aleshores, hi ha un petit vídeo que explica com fer-ho, perquè aquí sí que, bueno, no és dificultat, no? Però has de saber el com. Aleshores, aquí aquest vídeo també ens pot ajudar i descarregar dades de taules concretes. De fet, com a línies de treball que no ho hem comentat, el que sí estem treballant perquè hi ha la propera actualització de la central, tenir una única plataforma, ja no tenir el visor per una banda i els aplicatius a una altra, que quedi tot integrat. Per tant, els Power BIs d'una manera ja no existiran a la propera actualització de dades i tota la descàrrega de dades es podrà fer directament des de la pàgina principal de la central de resultats. I això sí que és una línia de treball que que hem avançat força ja. Perfecto. ¿Alguien tiene alguna pregunta online o presencial? Pues yo sigo entonces. Ah, no, María, tú. Yo acá. Però jo, la veritat és que veus això i és espectacular, no? Encara que, evidentment, sempre tot és millorable i sempre tothom pot buscar, però crec que és una eina ha d'ajudar moltíssim a que la gent pugui anar-se autoavaluant, ser crítics. A més, el propi ús segur que també generarà millores, no? Com tot, vull dir que en aquest sentit felicitar per no haver decaigut i tenir-ho i que continueu treballant, no? Llavors, la meva pregunta és una mica, jo ara estic pensant, no? Al meu hospital, que estem canviant de sistema i que tenim el nostre propi visor per anar fent la monitorització d'això mateix a nivell d'hospital. Hi ha algun projecte, és a dir, potser ciència-ficció, no ho sé, no? Però si els diferents hospitals van treballant amb el mateix model de dades, això, no? Que diem ara les dades OMOP, models federats de dades, es planteja alguna cosa en aquest sentit perquè puguem realment tenir dades a nivell real? Nosaltres les tenim, les nostres, no? I si tots els hospitals les acaben tenint, doncs hi ha algun projecte a nivell ja, no sé, el departament això s'ho planteja o no? Perquè jo sento parlar molt, sento que es va cap aquí, però veig que no ho estem aplicant, Era per una mica curiositat. És una possibilitat. Jo desconec si hi ha algun projecte. És a dir, el que sí que és veritat és que l'Aquas i el que és programa PADRIS i que ara és l'Oficina de Dades de Salut per ús secundari, en principi ha de poder tenir accés a tots els sistemes d'informació, tots, i per projectes concrets, aleshores sí, pot utilitzar dades d'un determinat o diversos hospitals. I si estan, a més, estructurades amb un model OMOP o el que sigui, doncs millor. Ara, com a globalitat del sistema, aquí és el que es pugui abocar a la història clínica compartida o el que és la història electrònica de salut que s'està transformant. Més enllà d'això, ja serien projectes específics per, més concrets. En la globalitat jo ara desconec, però la possibilitat hi és. I en el futur, com ha passat en primària, és a dir, tota l'estació clínica de primària, doncs ara ja és comuna a tota la primària. Ara ja és el mateix sistema. Això també a nosaltres ens ha permès tenir dades de tota la primària, encara alguns equips amb un període encara de transició i de consolidació,
però ja pràcticament tothom amb dades ja amb una validesa. Això, clar, en primària és fantàstic, si poguéssim tenir per hospitals. Sí, per això preguntar si hi havia algun... És molt més eficient, perquè el que està fent un hospital està fent un altre, estan fent el mateix, amb molts més esforços que si es fes de manera centralitzada. Des d'aquest punt de vista guanyaríem Però tot. clar, a nivell hospitalari els sistemes d'informació sí que són múltiples, vull dir que ja és una heterogeneïtat, una diversitat molt més àmplia que en primària. Segurament arribarem en el futur i... I després la segona pregunta ja està, és que us volia preguntar, ja he vist que dèieu que sí, la possibilitat una mica d'ajustar, moltes de les variabilitats poden ser degudes, ja ho sabem, són degudes a les diferències de la població, etc, d'altres no. Llavors, això creieu que arribarà relativament aviat? Sí, ha d'arribar per aquest novembre. És una de les línies de treball intensa que hem de fer d'aquí al novembre i que ja hem iniciat i que sí o sí, si volem que la central faci tot aquest benchmarking que dèiem, hem de passar per aquí. Vull dir, llavors, aquest any és un any molt de transició. No podrem avançar l'actualització de dades abans, però volem ficar tot perquè l'any que ve així sigui, perquè puguem avançar les dades abans i introduïm tot el que podem, perquè tots els indicadors no són automatitzables a dia d'avui, però al màxim possible i l'ajust dels indicadors també, perquè ens permeti aquesta comparabilitat. Doncs moltes felicitats per això. Gràcies. I más. Totes aquestes dades per això són, diguéssim, en passat, ja realitzades. Teniu alguna línia de treball que prevegi identificar totes aquelles dades que ens permetin identificar indicadors més aviat predictius, que ens permetin avançar, si ens ajustem a tindre les dades a temps, que ara el 25 ja tinguem les del 24, hi ha alguna línia que treballi aquesta perspectiva? Perquè si no és a tot el passat, llavors jo no tinc capacitat de reacció. De fet, ara poca capacitat de reacció tinc perquè les dades del 23. Però sí que és veritat que hi ha molts indicadors, segurament, que treballats d'una forma o altra o combinats d'una manera o altra poden haver etiquetar-se com a indicadors predictius. Llavors això sí que ens aniria molt bé, als centres, perquè aquestes és que se t'està anant aquest indicador, ojo, que si no això impactarà amb aquest altre. Teniu alguna línia que treballi, o teniu pensat en el futur alguna línia que treballi això? Com a línia específica, no. És a dir, ara estem treballant perquè l'actualització sigui el màxim possible, això sí, i ara sí que en algun moment sí que ens hem plantejat fer algun anàlisi predictiu de necessitats, per algun àmbit o algun aspecte en concret. Ara, ens anotem la possibilitat de tenir aquests etiquetats o identificats aquests indicadors que ens poden marcar alertes de futur, de que alguna cosa pot anar malament. Això ho considerem i la possibilitat de treballar-hi. Molt interessant, gràcies. Puc dir després, Sí, no, tu, sí. Enhorabona per la bona feina. Una curiositat, comentaves abans que part de les noves propostes és fer aquest viatge del pacient, que en insuficiència cardíaca i un parell més. Hi ha necessitat d'ús de dada no estructurada en aquests casos? I si és així, la plantegeu o com us la plantegeu? En el full de ruta? Ús de dades no estructurades. La fracció d'ejecció. Però aquesta pot ser una dada estructurada. Ara mateix no hi tenim accés. Desconec, ara m'imaginava que no era estructurada perquè deu estar en l'informe de... Mal estructurada. Mal estructurada. Doncs primer caldria un treball d'estructura. En general, potser no és l'exemple ideal, però dades no estructurades plantegen en aquest full de ruta l'ús? Ara per ara no. Ara per ara encara no. Encara no. De moment només utilitzem les dades estructurades del sistema. Però n'hi ha, no? Per fer encara amb això. Però també, rellevant, també en algun moment havíem pensat tot el tema de les radiacions ionitzants, sobretot a nivell pediàtric. Però clar, suposo que deu ser la mateixa situació, que sembla estructurada però no està tan estructurada, en el sentit que depèn de cada centre, les unitats, no sé què, com està recollit en els informes. Sí, doncs té les seves problemàtiques.
si en algun cas, en algun moment, alguna variable pot ser rellevant per algun estudi, potser ens ho plantejarem, però de moment no. Una experiencia. Sí, hay una pregunta aquí online y ya te doy la. Es de experiencia del paciente, com esteu avançant? Doncs l'experiència del pacient, actualment tenim unes poques preguntes del que es recullen a les enquestes de Plaensa i el que estem fent ja per aquest any per poder ja actualitzar dades, ampliar una mica el contingut, també alguns àmbits que actualment no surten com a preguntes, com són la satisfacció dels usuaris en el que fa a les urgències hospitalàries, incloure també la satisfacció. I això pel que fa als temps i de proms, de moment no, però sabem que és una assignatura pendent a introduir. Bueno, a mesura que estiguin disponibles en el sistema, doncs explorarem la seva possibilitat d'utilitzar-los. Com diu l'Èrica, les enquestes Plaensa, de fet, hi ha dades de satisfacció, però també estan incorporant, i la majoria d'ítems també són d'experiència del pacient. Aleshores, doncs això sí que ja ho hem incorporat, ho anem revisant, anem afegint ítems, o en àmbits com urgències no ho teníem, doncs ho anem introduint. Ara, el PROMS, cada vegada també, o sigui, jo l'altre dia revisava en el GES quins instruments estaven disponibles per especialitats i n'hi ha forces. Clar, l'altra cosa és que el metge el prescrigui, s'empleni, es contesti i de fet hi ha iniciatives també als hospitals, ara veig Maria, Hospital del Mar, que ja ha introduït els PROMs. Sí, tots els pacients ingressats reben un PREMS i un PROMS als 7 dies de l'alta, tots. I altres hospitals. Tenim una taxa de resposta que està molt bé. Bueno, està molt bé, per lo que... Doncs sí, a mesura que estigui disponible, doncs és una possibilitat. María Luisa. Bueno, perdón que he llegado tarde, però bueno, moltes felicitats, sempre us felicito molt de la vostra feina i voldria fer dos preguntes, reflexions, a veure, ja sé que estem treballant en millores. Una és la vinculació, o sigui, el treball que podria fer Aquas d'ajuda a la compra de serveis, perquè ara ja sabem que, i me corregiu si no ho dic bé, aquelles podríem dir, dades que passen pel filtre de les unitats més de revisió de validesa d'informació, com per exemple l'atenció hospitalària, sabem que la informació que rebem és molt més vàlida que la que rebem d'altres línies de serveis, no hace falta que digamos los nombres, on aquest treball d'exhaustivitat o de revisió de los informes d'alta no es fa, no? Clar, la compra de serveis estaria molt beneficiada del treball vostre d'ajuda cap aquí i vosaltres també molt necessitats de la feina que podrien fer ells d'orientar la compra de serveis més a millorar les dades. Aquesta és una de les reflexions que no sé com ho veieu, si s'està treballant en aquest sentit amb el Servei Català de la Salut. I la segona és que jo tinc la percepció, que també no sé si la compartiríem, de que moltes vegades la central de resultats s'utilitza molt poc per part dels assistencials. Se utiliza poco. A veces se utiliza por las direcciones médicas o las gerencias, sobre todo si poden haver dades que els ajudi a demanar més diners i, com sabemos, però s'utilitza poc per la part assistencial. I avui que estem aquí a l'acadèmia, a més, que aquí es funciona per línies de societats, nefrologia, pediatria és igual o neonatologia, potser sí que seria una línia molt interessant, de dir, escolta, com a societats, podríem ajudar-nos mútuament, perquè les societats, algunes, treballen molt bé amb indicadors, que saquen com poden i de on poden. Però penso que això estaria molt bé i ens acostaria molt a l'assistencial, perquè si no la qualitat sempre queda allí en el banco i no baixa a l'arena, que digo jo, a la sorra, i podria ser línies de treball, ara que muntem tants grups assessors, de societats, algunes, per la nostra experiència, sabem que hi ha algunes molt interessades en això, en tenir informació més vàlida i més fiable per avaluar realment la qualitat de la feina que s'està fent. Una mica a veure quina percepció teníeu d'aquestes dues coses. Gràcies. Sí, en relació a aquesta última, em sembla molt bona idea i de fet tenim representants de societats científiques en els grups assessors, però tant en els grups de treball aquests
Ara, si podem trobar la manera de difondre a la central o fer tallers o webinars com aquest amb les societats científiques i veiem aquesta col·laboració a través vostra, em sembla fantàstic, Maria Luisa? Sí, sí. Això, i estic completament d'acord que on ens costa arribar és el professional assistencial. També suposo que a mesura que nosaltres les dades que hi ha a la central també les anem aprofundint, analitzant, veient les utilitats i així, doncs també nosaltres som capaços d'anar arribant més a aquest nivell, veient les utilitats a nivell més micro, això també. I l'altra pregunta de la compra de serveis, ara en aquests moments crec que el que és la part variable dels contractes no hi ha cap indicador relacionat, o sigui, hi ha indicadors comuns entre central de resultats però en quant a la qualitat de la informació potser n'hi han de lligats a CMBDs específics. Això ara no ho recordo exactament, però que nosaltres haguem proposat des de la central de resultats, no. Però sí que ho hem pensat en algun moment, en algun cas. I seria una mesura, doncs, ara recordo de fa temps, del registre de classes, per exemple, que s'havia introduït algun indicador a la part variable, havia tingut un efecte. Es podria mirar. És veritat que alguns CMBDs estan en transició i en reconversió, el d'intermèdies, sobretot, i salut mental també, és un tema de dades que s'està en la millora i probablement potser vagi alguna cosa cap a la compra. Gracias. Yo tengo dos preguntas. La primera es, ¿hay alguna previsión de que la central de resultados se presente y se explique a cada territorio como mes al mes de las sociedades científicas? Sí, hi ha la voluntat d'anar a les regions sanitàries i explicar l'eina una mica enfocada en la utilitat, mostrant resultats també per la regió perquè veguin quina informació els hi proporciona, que els hi pot servir i sí que tenim voluntat de fer-ho abans de l'estiu, un tour per Catalunya a totes les regions sanitàries per explicar l'eina i al final, no sé qui ho comentava, cada any ens nodrim també si la gent la fa servir ens proporciona idees de millora, no? I d'aquí també els grups assessors que fem un treball molt col·laborativament i cada cosa que fem la fem amb ells i per ells i gràcies a ells i amb l'ajuda d'ells. Si més ho donem a conèixer, més útil serà i més la podrem millorar també perquè sigui encara més útil. Sí que ja. Y si algún centre té preguntes concretes sobre els resultats, pot posar-se en contacte amb vosaltres? Sí, tant. Completament oberts a rebre comentaris, queixes i propostes de millora, sobretot. I tenim una bústia de correu que a la pàgina web està accessible, però que és cdr.aquas@gencat.cat, que la revisem cada dia i que donem resposta i que qualsevol persona que es vulgui dirigir a nosaltres pot fer-ho a través d'aquesta adreça. ¿Algún mes? ¿No? Pues muchas gracias, Erika y Mireia, por el tiempo, por el trabajo y porque realmente ha sido, yo creo que una explicación muy completa de la central de resultados y les agradecemos participar el día. Y a todos los asistentes, muchísimas gracias y nos vemos en el próximo webinar. Muchas gracias. Maxis llegaron hasta 40 y algo. Bueno, no está mal. En 70, ¿no? Sí, muy bien. Muy bien. Ahora iban bajando. Jo he anat molt ràpid. Sí. No, porque como no... Has de tancar aquí, Joan. Habían Muchas gracias. Volante y pico.